l'autonomisme ha arribat a la seva fi. El poble català s'ha expressat de manera multitudinària i reiterada per la independència durant els últims anys. L'aclapadora victòria del sí el passat 9 de novembre al procés participatiu sobre el futur polític de Catalunya, amb més d'un 80% dels vots dels 2.300.000 participants, va ser la culminació d'una sèrie de mobilitzacions i realitats succeïdes als països catalans els últims anys. D'una banda, el fet que el jovent hagués votat poc el passat 9 de novembre i que li costi treballar activament per aconseguir la independència, i més ara que la tenim a tocar, ens ha fet plantejar uns quants joves al nord del Maresme a organitzar-nos per solucionar aquest problema. D'altra banda, no podem oblidar-nos mai de les circumstàncies socials del país. La independència és una fita, però a la vegada és un mitjà per construir un país millor. En aquest sentit, tenim l'oportunitat de millorar les nostres vides fent d'un país nou amb justícia social i amb unes lleis que promoguin degudament la igualtat de gènere, que defensin el territori, que assegurin un habitatge digne per tothom i l'accés a l'educació i la sanitat, drets públics, gratuïts, universals i de qualitat. Volem la independència dels països catalans. Com va dir Josep Pla, el meu país és aquell on, quan dic bon dia, em responen sí, sembla que fa bon dia. La independència és l'únic mitjà per salvar-nos dels atacs dels estats espanyol i francès, els quals volen esborrar la nostra història, la nostra cultura i la nostra llengua. Lluitem per la construcció del socialisme, per una societat amb justícia social i solidària. Som ecologistes, estem en lluita contra l'explotació destructiva del territori. Defensem un model socioeconòmic sostenible que no perjudiqui l'entorn natural. Igualtat de gènere, ens declarem feministes. Treballem per una societat amb igualtat entre dones i homes sense discriminacions de gènere ni d'opció sexual. Durant els propers mesos la nostra tasca serà la de conscienciació nacional, social i de gènere del jovent de l'Alt Maresme. Oferir material discursiu i agitatiu per avançar cap a la independència i cap a un present i un futur millor. És imprescindible que el jovent alcem la veu i els punys per demanar allò que ens pertany, la dignitat com a joves, com a noies, com a classe i com a poble.